Bones a tothom, benvinguts a un nou vídeo. Avui us ensenyaré coses de la vida quotidiana japonesa i us explicaré una cosa que, si sou estudiants al Japó, doncs m'ho agraireu molt, que és com funciona una rentadora japonesa. El primer que heu de saber és que moltes rentadores d'aquí doncs, són verticals, és a dir, tu poses la roba aquí dintre i després el tambor doncs, va girant per dalt. Llavors, bàsicament, com funciona això? Normalment, aquestes rentadores tenen aquí dos espais. Com podeu veure aquí al costat, movent el tambor una mica apareix aquest espai, que aquí és on hi va el detergent. Després solen tenir un altre espai, que en aquest cas és pel suavitzant. Llavors, un cop hem posat la dosis de detergent i suavitzant corresponent, tenim diferents botons aquí, tots amb kanjis japonesos. Aquest d'aquí, que normalment són dos botons, a vegades pot ser un, és per engegar i parar. Aquest també ens servirà en un moment determinat doncs, per aturar la rentadora. Ara de moment la tindrem engegada. Aquí hi ha una sèrie de botons que normalment no els farem servir, que són per posar la quantitat d'aigua o el tipus de centrifugat o neteja de filtres o altres coses. A nosaltres el botó que farem servir més serà aquest, que és per seleccionar el programa que farem servir de la rentadora. Llavors hi ha diversos programes, aquest és el normal, i després teniu, doncs, per exemple, per fer només una esbandida o podeu fer doncs, per netejar els filtres, el que sigui. Bàsicament els que fareu servir més seria el que seria el normal i després aquest d'aquí, que és aquest d'aquí que posa Torai, que aquest és el de la roba delicada. Per tant, bàsicament els que fareu servir de programes són el normal, que té aquests dos kanjis, i el que posa Dorai. I després, doncs, un cop haguem seleccionat el nostre programa, la rentadora calcularà automàticament els minuts que tardi la bugada a fer-se i també calcularà doncs, la quantitat d'aigua i tot el rotllo. Llavors doncs, farà tota la seva rentada i ja estarà. Com se li ha de donar perquè comenci el rentat? Doncs en el botó aquest que posa Stato, que és per donar-li a engegar. Una cosa molt important, i no feu com jo el primer dia, assegureu-vos de que l'aixeta que alimenta d'aigua a la rentadora estigui oberta, perquè si no, la rentadora, òbviament, no funcionarà. Això és tot. Adéu.